Un dels tresors de Xàtiva és el patrimoni natural. I des de Xàtiva Unida sí que pensem que el coneixement d'aquest patrimoni fa que l'estimes i que el cuides. I voldria preguntar-vos què vos sembla les polítiques en esta legislatura respecte a esta àrea de medi ambient i de cuidar el patrimoni natural de Xàtiva. Quasi no s'ha fet res en tots els anys. Jo així vaig proposar una vegada que haver sigut l'ideal, d'haver aconseguit posar la llum, de la manera que fora, sí hi ha que posar la llum. Això s'ha pogut haver donat a algunes persones que no tingueren vivienda, posar-se a viure ahí i tindre aquesta alberca obert per a les persones que van a escalar, per a xavals que venen, així fer-la una àrea de... Una aula de natura, que de fet està hasta rotulada. Està. Una vegada vaig parlar jo amb una persona que hi havia de regidora i va dir i això ja està, la llum ja està ahí. Ja se n'ha anat i la cosa queda exactament igual. Perquè així ve moltíssima gent. Només els dissabtes i diumenges això és... I tots els dies també. La gent ve a veure el paratge que és excepcional. És una ferramenta més que podríem utilitzar en les escoles, per exemple. També. Els xiquets i xiquetes puguen conèixer el patrimoni natural, doncs què millor que este entorn. I al remat, la Casa de la Llum és un exemple més d'invertir diners públics i després no posar-ho en funcionament. És una llàstima que ahir no s'aprofite perquè vas a qualsevol lloc i entonces veus allí tot el que n'hi ha, tot el que n'hi ha de natura, tot. I així l'edifici està nou. Per què no s'aprofita per a donar a conèixer tot el que n'hi ha en quant té bona accessibilitat, perquè pots arribar fins ahí, i si vas caminant per l'altre puesto també, per què no s'ha revaloritzat això? Al contrari, està a menys, perquè no se gasta i les coses que no se gasten se deterioren molt.